Amb l'objectiu de revitalitzar el moviment, continuar el debat i fer visible el malestar de la majoria de la població a causa de les retallades en drets socials, l'Assemblea pels Drets Socials de Vilafranca organitzava aquest passat dissabte una trobada oberta a tothom. La trobada tenia lloc a l'Escorxador i va participar una cinquantena de persones, entre particulars i representants d'entitats, associacions i partits polítics. La participació havia de ser el més àmplia possible perquè les retallades en drets socials ens afecten a tots, com explica una de les portaveus del moviment, la Blanca Ribas. Anem a parlar de drets socials, per tant és una cosa d'afectació general i llavors no tan sols volem que participin entitats, sinó que volem que participin entitats i que participin persones a nivell individual. Llavors, avui la participació és que ha estat molt àmplia, vull dir, perquè hi hauria més o menys unes 50 persones i potser d'aquestes hi havia unes 15-20 entitats que representen Vilafranca del Penedès i la comarca. Entitats tant sindicals com grups polítics més, entre comilles, més minoritaris o com entitats d'avis, de salut, d'educació, associacions de veïns, una mica de tot. Els regidors d'Iniciativa i de la CUP a l'Ajuntament de Vilafranca també van participar a la trobada que s'organitzava en 4 eixos de debat: habitatge, salut, treball i educació. La jornada va servir perquè totes les persones implicades es coneguessin i establissin les bases per començar a treballar de manera que s'eviti la desaparició del moviment 15M a Vilafranca i a la comarca. Tots estem d'acord que en el moment actual estem en un moment de pèrdua de drets socials en tots els sentits i en els 4 àmbits que hem treballat i que per tant hem d'intentar buscar, és a dir, crear espais de participació on puguem plantejar alternatives i transformar això. Per tant, la gran conclusió és que la jornada és simplement un punt de trobada, és un inici, ens ha servit per conèixer-nos i a partir d'aquí hem de treballar, és a dir, hem d'assumir el compromís per continuar treballant, per incidir en aquestes problemàtiques tant a nivell local com comarcal. La trobada continua oberta a tothom i es manté activa a través de les xarxes socials.